Hola, bon dia. Soc en Xavier Hernández, director de consultoria i gestió del canvi de Muntanya Associats. Us dono la benvinguda a aquest vídeo en el qual la idea bàsicament és poder aportar 4 idees al respecte del que estem visquent aquestes darreres setmanes, aquests darrers mesos. Està clar que és un moment de canvi, les coses estan canviant, i precisament això és el que volia d'alguna manera destacar. Són les coses les que estan canviant, perquè els canvis es produeixen a les situacions, es canvien els hàbits. Hi ha 2 tipus de canvis. Els canvis, diguem-ne, voluntaris, aquells que nosaltres volem fer, decidim fer, poden ser canvis progressius, mica en mica, o fins i tot poden ser canvis sobtats. És a dir, decidim canviar un tipus de producte, canviar unes tarifes, anar a buscar un tipus de clients que fins ara no teníem, o, bàsicament, canvis progressius, tipus millora contínua, el que seria I+D i de més. També tenim els altres canvis que no són els voluntaris. Són aquells, diguem-ne, que són imposats, que no depenen de la nostra voluntat. També, dintre d'aquests, poden ser uns canvis progressius, que tot i que no estaven previstos, però podien ser previsibles, allò que dèiem, no hi comptava però es veia venir que anirien per aquí, i dintre d'aquests també canvis involuntaris hi ha els que són sobtats, aquells com, d'alguna manera, el que ara ens ha passat, és d'avui per demà, ja no pots anar al despatx a treballar o a la fàbrica a treballar, sinó que t'has de quedar a casa. T'has de quedar a casa i, a més, has de seguir treballant com si no passés res, d'alguna manera. Fins aquí, explicar el canvi és prou fàcil. Però què és el que ens passa a les persones? Les coses han canviat, però a nosaltres ens costa molt fer aquest clic, aquest canvi, I és que, bàsicament, les persones no canviem. Com a mínim, no canviem com canvien les situacions. Una cosa és tenir una cosa de color verd i canviar-la a color vermell. Cap problema. Però nosaltres, aquest canvi requereix un seguit de coses que ens hem de preparar per fer-ho i, a més, hi hem de treballar-hi. Perquè, d'alguna manera, això no ve dintre de l'ADN, no ve de sèrie. És molt fàcil. Habitualment és, quan et passen coses d'aquestes, el primer que et diuen és mentalitza't. Mentalitzar-nos vol dir posar el cervell a funcionar per intentar entendre i assimilar tot un seguit de coses que van canviant. Però no tenim prou amb aquest. A més de mentalitzar-nos, d'alguna manera hem d'assumir-ho. Assumir ja no és només el cervell, ja és posar en dansa i en sintonia el cervell i tota la part emocional. És a dir, d'alguna forma gestionar les emocions de tal manera que ens ajudin a pensar bé, a pensar millor. I un cop ens hem mentalitzat i ho tenim assumit, ve la part més complicada. I la part més complicada és la que té a veure, diguem-ne, com deia aquell, amb el budell, és seny, pit i budell. I el budell és on hem de dir acceptar-ho. Quan d'alguna forma tenim la mentalitat i les emocions alineades, ho tenim clar, l'acceptació és molt més fàcil. I només des d'aquesta acceptació és quan podrem construir i treballar perquè aquesta situació externa, aquest canvi que hi ha hagut, el podem, d'alguna manera, aprofitar fins i tot per fer coses millors.